A la Fundació Gentis tenim diversos programes ubicats a la comarca de la Selva, adreçats a orientar-te laboralment i ajudar-te en tot el procés de cerca de feina. Com que sabem que cada cas és diferent, t'oferim acompanyament personalitzat mitjançant sessions individuals i grupals, formacions del teu interès i eines per afrontar un procés de selecció amb èxit. Cada programa disposa d'un servei de contacte directe amb les empreses. Parlem directament amb elles per trobar el lloc de feina que més encaixi amb tu. Us busquem pràctiques dins les empreses per així poder tenir el primer contacte dins el món laboral. Fem visites d'entorn productiu a diferents empreses perquè així vegis com funcionen des de dins. Si tens més de 16 anys i estàs inscrit com a demandant d'ocupació o millora de feina, el programa Orienta és per tu. Si tens més de 16 anys i una discapacitat reconeguda de més del 33%, t'esperem al CIOAS. Si tens més de 16 anys i ets perceptor de la renda garantida o et trobes en una situació de vulnerabilitat, no dubtis en contactar amb nosaltres.